jóvenes en clase y eran todos aprendidos. Ya lo grabáis vosotros ahí. No, si llevan la documentación en la cámara. ¿Cuántas pulgadas? De autor no me Está esperando, ahora ya usas. No, si yo tengo la de un caso, por ejemplo, solo me parece yo me intento conectar algunas vegades y no Que sigue, si no, no se espera. Sí, no, sí, no, pero si preferís que hiciera aquí que fuese la calefacción, no tendría la calefacción para algo así. Pues sí, Javier, ¿tú sabes si tú lo vas a ver? No, está ahí. Ah, pues sí. Andreu, ¿están listos? ¿Listos? Están todos listos, ¿no? Bona vesprada. Anem a començar el ple extraordinari de fecha 4 de febrer referent a reprendre els temes que s'havien quedat aparcats en relació al Pla General per una sèrie de circumstàncies. Este ple extraordinari és a iniciativa convocat per el Bloc i el PSOE, va ser l'article 46, que tots coneguem, i bueno, anem a començar. Qui té la paraula? Tu, Cristina, o tu, Grau, Sí, bona vesprada. Conforme ha dit el senyor alcalde, este ple ha sigut convocat a proposta del grup socialista i de Compromís. La moció ha sigut redactada per els nostres grups i a més també han col·laborat Javi i Julio. El motiu d'aquest ple és perquè el Pla General se va iniciar aproximadament 2005-2006. És un pla que costa molt de desenvolupar, però per circumstàncies ajenes a l'Ajuntament, a l'empresa que li se va donar per a redactar, entra en suspensió de pagos i se queda para en aquell moment. Per a qui no ho sàpiga, el Pla General és un instrument que reflega tota la normativa urbanística espanyola, en la qual delimita els terrenos, si són urbanitzables, si són zones verdes, si són rústics, si són terciaris, i d'alguna manera planifica cap a quin lloc té que créixer el poble. El motiu de que portem aquesta moció avui a ple és perquè en agost del 2012 uns veïns d'este poble, propietaris d'uns terrenys, van presentar una sol·licitud en l'Ajuntament en la que demanaven que se'ls expropiara uns terrenys de la seva propietat. L'Ajuntament té un plaç de 2 anys per a contestar, agota el plaç i no contesta.
El 10 de juliol del 2014 se'ns convoca una comissió informativa en la que se'ns explica que se va iniciar un expedient d'expropiació a estos veïns del poble que ho han demanat. Allí, suposadament, se'ns diu que se va ficar en marxa, que en agost de 2014, en cas de que l'Ajuntament no se pronuncie, els propietaris d'aquests terrenos presentaran una fulla de preci. Això és un document en el que ells valoren quina quantitat demanen per aquests terrenos i l'Ajuntament té la potestat de decidir si ho accepta o no i presentar un document en un preu contradictori en el que ell ofereix. El preu que es demana per estos en setembre, si no recorde mal, se presenta esta fulla de preci en la que els propietaris d'aquests terrenos demanen 782.000 euros. Els tècnics de l'Ajuntament estudien el preu de mercat i en la comissió del 14 d'octubre se presenten diverses propostes en una diferència molt xicoteta de preu de 2.000-3.000 euros i en la comissió del 21 d'octubre ja se presenta l'única proposta en la que el preu contradictori que ofereix l'Ajuntament és de 113.000 euros. En cas de que així no s'estiga conforme, se'n va al jurat d'expropiació. Allí el jurat decidirà a quan se paga el metro i quina quantitat s'haurà de pagar. Per lo que hem pogut saber, estos terrenos, el jurat d'expropiació pot ser que els valore en uns 250.000 euros. Però quin és el problema quan el grup socialista es comença a estirar dels fils d'esta documentació? En Museros n'hi ha 30.000 metres afectats en la mateixa situació. Si tots els propietaris d'aquests 30.000 metres se fiquen a sol·licitar l'expropiació perquè Museros no té un pla general definit, estem parlant d'un deute a costa de l'Ajuntament de 12,5 milions d'euros, per lo que hi hauria que demanar un préstec i hipotecar el poble els pròxims 40 o 50 anys. En el ple d'octubre se presenta esta proposta, hem desestimat, que no acceptaven, i això 782.000 euros. El grup socialista es va abstindre perquè pensàvem que no corresponia pagar aquesta quantitat. Avui en dia el metro no està a 1.000 euros el metro quadrat com estava en aquell entonces i nosaltres es vam abstindre. I és que per el vot favorable de l'equip de govern que no se proposava. Però preguntant en els serveis territorials ens diuen que per què en lloc d'una expropiació no s'ha fet una unitat d'execució. Venim a l'Ajuntament, comencem a preguntar i els tècnics de l'Ajuntament ens diuen que hi ha un informe del mes de març del que el senyor alcalde és coneixedor i ens ha ocultat a tots els membres de l'oposició en la que hi havia dos vies. Una era la unitat d'execució i l'altra era l'expropiació. L'equip de govern decideix tirar per l'expropiació. L'expropiació vol dir que ens pot costar diners a tots els veïns i veïnes del poble, perquè aquests diners eixiran de les arques municipals. I si s'haguera fet una unitat d'execució, això pot repercutir en els 23 veïns que afecten en aquest cas aquests terrenos i se tindrien que haver fet càrrec ells i no tot el poble. Per tant, ens sorprèn que sense amagar aquest informe, el senyor alcalde, en la comissió informativa del 29 de gener, ens diu que sí que se ho havia comunicat, que sí que ell ho comenta en el seu dia, que per dictamen favorable, per unanimitat, havíem decidit dur endavant l'expropiació. Jo tinc així la convocatòria de la Comissió d'Urbanisme i us vaig llegir literalment quin és el primer punt de l'ordre del dia. Inici d'expedient d'expropiació dels terrenys sol·licitats a instància d'estos veïns del poble. En cap moment se'ns informa en la comissió ni de que n'hi ha un informe per als tècnics d'aquest Ajuntament ni que n'hi ha dues possibilitats. L'equip de govern directament ha decidit dur aquest tema per l'expropiació, sense tindre en compte els interessos del poble. Nosaltres entenem d'aquest informe el passat mes de desembre a base de manejar-se, averiguar, i en un primer moment el senyor alcalde se va negar a donar-nos-ho perquè ens al·legava que era un informe intern. Qualsevol informe fet per un tècnic d'aquest Ajuntament, pels consellers, no és públic. Tenim dret a accedir a aquests informes. Finalment, segur que s'ho va pensar millor, s'ho va replantejar i ens va fer arribar aquest informe. I la sorpresa és que la diferència de dur a terme una unitat d'execució a dur una expropiació són molts diners. Per tant, com nosaltres, encara que estiguem a l'oposició, treballem en responsabilitat i per el poble, hem decidit sol·licitar aquest ple i aquest pla general que està parat. A més, eren coneixedors que en agost del 2014 la llei urbanística va canviar
Si hagueren volgut ficar-lo en marxa, l'hagueren pogut ficar i no han actuat en responsabilitat. Per tant, l'oposició sí que treballem en responsabilitat per al poble i per això estem avui així, per a demanar que se torni a ficar en funcionament el Pla General. I una vegada feta la meva exposició, vaig a llegir els acords que sol·licitem en la moció. Primer acord. Iniciar les actuacions de revisió del planejament municipal vigent sobre la base de la documentació del Pla General ja redactat. I a aquest efecte, que els serveis tècnics municipals, en el termini de 15 dies, emetrem un informe sobre els següents aspectes. 1. Possibilitats d'aprofitament del document existent. 2. Adaptacions materials i tramitació de la llei 5/2014 que acabo de citar. 3. Solucions de cobertura jurídico-urbanística en el supòsit de terrenys actualment susceptibles d'expropiació rogada. 4. Aptitud i capacitat material i temporal i estimació dels honoraris dels serveis tècnics de l'Ajuntament per a escometre els treballs que fan cas. Segon, creació d'una comissió especial amb presència de l'alcalde, regidors d'urbanisme, un membre de cada grup municipal, regidors no escrits, secretària de l'Ajuntament, interventors de l'Ajuntament i tècnics municipals de l'àrea d'urbanisme, arquitecte, advocat, aparellador. Aquesta comissió es constituirà i ens convocarà al cap de 2 dies hàbils després de la sessió plenària. Com a funció específica d'aquesta comissió se li assigna la del seguiment dels treballs i actuacions que es realitzen segons els termes d'aquest acord. I aquesta continuarà operativa mentre aquests no concloguen amb l'aprovació definitiva del Pla General o, en defecte d'això, del document que introduïsca les modificacions necessàries. El sistema de vot dels representants dels grups municipals serà ponderat en funció de la seva representació en la corporació municipal. I tercer punt, quan l'informe estiga redactat, caldrà portar-lo al ple per acordar el que es consideri oportú. Andreu? Sí, no sé com... No, és com ho presentat conjuntament. Podeu intervindre els dos, si voleu, Bé, jo volia intervindre també. No, per si volies dir alguna cosa sobre això i després fer intervenció de grups. És que és un acte conjuntament. Bé, sobre el que és la qüestió d'avui, sobre el que es debat avui, sobre aquesta proposta que hem presentat, ho ha explicat perfectament Cristina. El motiu és que ens trobem en una situació que considerem que pot ser molt onerosa per a l'Ajuntament. Si aquesta expropiació, que s'origina per la demanda dels propietaris, es farà extensiva a més propietaris d'aquestes zones que estan per desenvolupar dins del planejament de normes subsidiàries de museros, i arran d'això ens anem trobant coses. Ens anem trobant coses que, com ha assenyalat Cristina, no ens agraden gens. Jo vaig exposar també, a banda del que ha dit Cristina sobre la moció, sobre el que demanem, que crec que queda prou clar, quina és la postura també del grup municipal de Compromís sobre la qüestió. Nosaltres, tant com a Compromís com anteriorment com a bloc, sempre hem pensat que el Pla General d'Ordenació Urbana era la millor manera per a posar treballat a l'urbanisme de museros i per a fer un urbanisme que siga ordenat, sostenible i que tinguera en compte els interessos generals del poble. Per això, en la legislatura del 2003 al 2007, en què Vicent Costa, membre del bloc, és regidor d'urbanisme, posem en marxa tot això, la realització del pla i pràcticament el que és el treball, diguem-ne, més tècnic, doncs es posa en marxa. Tot això, després, en les dues últimes legislatures, ha quedat paralitzat i no n'hi ha hagut, nosaltres entenem que no hi ha hagut una voluntat política per part de l'equip de govern de continuar i de posar en marxa. És veritat que la situació de l'urbanisme ha canviat, però també no n'hi ha hagut la voluntat de, si s'havien de fer adaptacions a aquest pla o a aquests documents que n'hi havia en aquell moment, no s'ha tingut la voluntat política de posar-ho en marxa. I s'ha continuat sense avançar. Quan el Pla General d'Ordenació Urbana, els treballs que s'havien iniciat, fins i tot ja després en la legislatura 2007-2011, s'acaben aprovant els documents. El primer document per unanimitat de tota la corporació, inclús de l'oposició en aquell moment, que és una cosa estranya, perquè normalment els Plans Generals d'Ordenació Urbana sempre compten amb l'aprovació dels equips de govern i el vot en contra de les oposicions, però així aconseguim que això es queda endavant per unanimitat. I així tot es queda paralitzat. El problema és que els problemes continuen, és a dir, encara que no se'ls faci cas, encara que no se'ls faci front, els problemes continuen. Ens hem trobat amb un problema derivat d'aquesta nova aprovació. Davant d'una legítima demanda dels propietaris, el govern municipal, no sabem per quina raó,
ens agradaria saber-ho, no ha reaccionat ni en temps ni en forma. I este ple d'avui se celebra precisament perquè el grup socialista, el grup de Compromís, ha demanat una cosa que pensem que hauria d'haver sigut iniciativa de l'equip de govern, perquè s'ha dit que es correspon governar i que tenen aquest problema damunt la taula i són ells que haurien d'haver reaccionat davant d'això. Ens consta, com ha dit Cristina, que els tècnics municipals ho han advertit repetidament, l'arquitecte i l'aparellador municipal expressaren el seu temor a una demanda d'expropiació quan nosaltres anem a preguntar-los arran del punt aquest de l'ordre del dia d'una comissió d'urbanisme. L'advocat urbanista de la secretària emeteren un informe jurídic que a paricitat l'hem vist però no el tenim en el nostre poder. En gener del 2014 se cita un informe d'intervenció i l'interventor fa un informe prou demolidor en abril del 2014, almenys així està signat, on es posa clar i ras que hi ha més d'una possibilitat d'aquesta demanda d'expropiació. Està la possible realització d'una unitat d'actuació. Nosaltres ens sentim profundament enganyats, així ho hem expressat a l'alcaldia també, en alguna reunió que s'ha fet, més d'una sobre aquest tema, ens sentim profundament enganyats, perquè en el ple del 30 d'octubre en què es va votar la qüestió de l'expropiació, nosaltres no comptàvem amb els informes que havíem d'haver tingut, sinó que teníem uns altres informes únics i exclusivament sobre el tema de l'expropiació, però no de la possibilitat d'aquesta realització d'una unitat d'execució, que no ho diu com a possibilitat, sinó diu que és la possibilitat millor per a l'Ajuntament, la possibilitat des del punt de vista econòmic millor per a l'Ajuntament. Creiem que aquest tema s'ha deixat morir. La demanda d'expropiació es presenta en agost del 2012 i s'han esgotat tots els terminis legals per a que no es poguera fer absolutament res en una actuació que considerem d'una ètica molt més que dubtable. Tota la nostra argumentació del ple d'octubre, que jo l'he revisat aquests dies preparant el ple, estava basada en coses que no eren certes perquè no teníem els documents que haurien d'haver tingut. No sabem si la resta de membres de l'equip de govern sí que es tenien, perquè nosaltres hem tingut reunions amb l'alcalde, però no sabem si la resta de membres de l'equip de govern, que en aquell moment alguns ja no estan, però estaven en l'equip de govern, o el mateix regidors d'urbanisme, sí que tenien aquesta documentació que nosaltres no teníem. Ens agradaria que en les intervencions d'avui també s'exposara aquest tema. Per a nosaltres l'actuació de l'alcaldia ens sembla lamentable en aquest tema, i de la mateixa manera que hem considerat en altres qüestions del poble que han passat, que hi ha temes que no són il·legals, diguem-ne, és a dir, que tenen una cobertura legal, però a nosaltres ens semblen immorals des del punt de vista polític. Aquesta actuació de l'alcaldia ocultant informació en un tema que damunt afecta personalment a familiars directes seus, per això, per exemple, en el ple del 30 d'octubre no va poder votar, em sembla, ja dic, immoral i falta d'ètica. No esperàvem mai de la vida una actuació així. Hi ha possibilitats, evidentment tots ens equivoquem, prenen decisions més bones i més roïns, però no una decisió d'ocultar una documentació que estava ahí i que creiem que se'ns havia d'haver facilitat per a poder votar en tots els elements de judici adequats per a que ho farem bé. I jo m'he trobat que en aquest ple no ho vas fer bé, però no ho vas fer bé perquè no tenia la documentació, ni teníem la documentació de ningú dels membres de l'oposició sobre el que hauríem d'haver tingut. Ens ha decepcionat profundament i creiem que si sempre s'ha de ser clar en aquestes actuacions que afecten directament a interessos que poden estar vinculats als nostres familiars o a nosaltres mateixos, s'ha d'actuar amb més claredat, amb més honestedat i amb més transparència encara de la que s'ha de fer habitualment. I evidentment tot el món té dret a presentar les seves demandes, els nostres familiars també, nosaltres també, perquè vivim en aquest poble i per tant també tenim coses a veure amb l'Ajuntament, en la nostra relació amb l'Ajuntament, però creiem que s'ha de diferenciar allò personal d'allò polític i creiem que s'hauria d'haver actuat amb més honestedat política en aquest tema, a la llum de tots i claret. I bé, per a nosaltres la credibilitat política de l'alcaldia, i no sabem si de tots els membres de l'equip de govern que eren sabedors d'aquest tema, en aquest cas està per terra. Creiem que s'ha de diferenciar molt clar això, especialment en aquests temes, perquè no val de res complir la llei en el sentit de no, avui no votem perquè pot afectar un interès particular, però en canvi s'ha ocultat una informació que hauria d'haver sigut pública, no sols per a nosaltres, sinó també per a la resta del poble, perquè nosaltres som els representants polítics, no som individualment així les persones que estem, sinó que som els representants polítics d'una gent que ens ha votat i que ens ha donat la seva confiança per a que decidim amb elements de judici suficients com per a poder-ho fer. És clar, Andreu? Bueno, moral i ètica. Mare de Déu Senyora. Mare de Déu Senyora. Mare de Déu Senyora.
si tirem a la carpeta que tinguéssim baix, parlaríem de moral i ètica. Però jo he vingut avui a parlar sobre reprendre els temes del pla general, que és el motiu de la convocatòria d'este pleno. Els meus companyeros de govern, perquè clar, en aquesta comissió de govern estava Cristina, tu, però també estava Vicente, també estava Manolo, també estava Maria José, eren conscients perquè nosaltres hem parlat 1.000.000 de viatges d'això. Ho hem parlat 1.000.000 de viatges. I jo torno a dir, és que així, en aquest ajuntament, i més a 3 mesos de les eleccions tot paga. Mira, les eleccions se guanyen a les urnes. No, així, se guanyen a les urnes. I s'informa, que s'olvida dir, o s'olvida dir, diu que les dues alternatives són legals, les dues. I jo, en la comissió d'urbanisme del 17 de juliol, ja me la sé de memòria, informé verbalment del contingut d'aquest informe de l'interventor al 100%. Tu no te'n recordes, Andreu? No me'n recorde. Doncs no, tampoc tens per què recordar-te. Cristina diu que no se va dir, però els meus companyeros saben que jo ho digui allí, 1.000.000 de viatges no, perquè tingueu en compte que això era una presentació d'un tema que, evidentment, com tu has dit, al final, per ser família directa i totes les històries, no se pot votar. De fet, no votí, no en la comissió ni en el pleno. Però l'important és això, que està ahí, du el seu camí, té solucions que vosaltres sabeu i us els han explicat, però bueno, insistís en unes paraules que crec que les has dit tu, Cristina. El motiu de la convocatòria, i és el que fica, és reprendre els treballs del pla general. I jo d'això vaig a parlar. Perquè aquest és el motiu. El més, això és política i no un convent de mongetes. Dir coses que vosaltres també podríem dir moltes, de molts temes. El que passa que sempre pensem que les coses se fan de bona fe, hi ha viatges acertes i hi ha viatges t'equivoques, clar que sí. Jo m'equivoqué en algun viatge, clar que sí, però també n'acerte moltes, de tot n'hi ha. M'imagino que a vosaltres us passarà el mateix. Aquest pla general que estem parlant avui i que volem retomar has començat molt bon peu. El 17 de juliol del 2005 se presenta al pleno un pla general en un consenso del 100%. L'havíem apoyat i com has dit, no és fàcil, ni molt menys que en un pla general, i més en aquella època que cada pan valia molts diners, no és com ara, en aquella època, la recordem tots, els anys 2005, tot el de l'urbanisme era distint. Se va aconseguir el màxim consenso, se va aprovar per unanimitat, i jo crec que avui, en aquestes reunions que han tingut aquests dies, us ho he comentat, si nosaltres mai s'han oposat a que no se retomen aquests treballs del pla general, però també algú ha dit la quantitat de problemes que han tingut. El metro, el pla de protecció de l'horta, l'oposició del Ministeri de Foment als 500 metres del polígon industrial, en el bypass, l'ERE de l'empresa que els adjudica el concurs. Si a tot això que acaba de dir, que són tot temes molt importants i molt graves, jo no sé si vosaltres després heu tingut accés a l'informe de referència de la conselleria, però bueno, quan arriba, perquè se va aprovar i se va constituir la comissió i tot, ja llegireu l'informe de referència
de la Conselleria de Territori i Vivienda i veureu com les coses són com són. Nosaltres, la iniciativa del concejal de Sena, per cert, era el concejal del bloc, Vicent Costa, i ho feu de meravella, i tots estiguem en aquesta línia d'apoyar este tema. Jo el que, a la vista de la moció que ha llegit Cristina, l'ha llegit en concret, jo per això he intentat després fer una reunió de treball perquè estiguem tan a favor com estem i anem a votar a favor, doncs n'hi ha algunes coses que se plantegen a la comissió que potser n'hauria que estudiar-les amb més deteniment per lo farragós que són. Que a partir d'aquest pleno se donen 15 dies als tècnics per estudiar i valorar els 5 o 6 primers punts que van a la proposta del punt primer, doncs jo crec que és molt poquet. En 15 dies penso que no van a tindre temps, entre altres coses per una cosa que vull dir-te i que enlacen això. A mi me pareix molt bé que els treballs del Pla General els facin els tècnics de l'Ajuntament de Museros, me pareix fenomenal. El problema és que un Pla General té tant de treball i és tan farragós que al mateix temps que tenen que estar treballant en el Pla General tenen que atendre el dia a dia de l'Ajuntament i de l'urbanisme. Ara no n'hi ha tanta feina en l'àrea d'urbanisme com fa 7 anys enrere, però tots els dies n'hi ha problemes d'urbanisme i tots els dies està Rafa, Enrique o José Miguel atenent altres temes a part d'este. Doncs potser també n'hi hauria que pensar això i torno a dir, a mi si en aquestes comissions després són capaços de que un dels tècnics estigui dedicat únic i exclusivament als temes del dia a dia de l'urbanisme de Museros, a veure si dediquem tots els tècnics al Pla General i s'amuntonen així els problemes d'una llicència d'obres o qualsevol informe de lo que siga. Doncs, parteix, primera, crec que els 15 dies que se plantegen en la moció seria convenient que se convertiren en 25 o 30 per als temes que han d'estudiar i valorar. Vosaltres els teniu ahí, jo els tinc així escrits. Això és en avaluar. Què és de lo que n'hi ha fet, què és lo vàlid i què és lo que no vàlid, què és lo que convalida i què és lo que no convalida. A sols en el document de referència, quan t'entren a dir-te estudi d'inundacions, estudi paisatgístic, estudi mitjambiental, a sols en això, i el més important, a mi m'agradaria que, ja que s'ha aprovat des del primer dia per unanimitat, que se plantejara els mateixos perímetres com estaven, tant en sòl residencial com en industrial com en sòl terciari. Pues en l'informe de referència simplement parla de reduir aproximadament la meitat o més. La meitat o més. S'ha salvat el tema del metro de milagre i de casualitat. Vicente, va ser quasi una indiscreció d'un tècnic de l'Ajuntament, però que va ser positiva. S'ha salvat el metro de casualitat, però de pura casualitat. Els 500 metres d'afecció ara estan resolts, perquè com ja està definit els 5 corredors que van a cada banda, doncs està resolt, però n'hi ha molt que estudiar. A veure si la Conselleria t'està exigint que reduïsques la meitat del sòl industrial i del sòl residencial i del sòl terciari, si això és que a més, jo ho dic quasi per parlar per no callar, perquè més o menys ja són veteranos, sobretot alguns ja són veteranos.
sabeu lo farragós que és l'urbanisme. Sabeu que han fet Sendeta, Vicente, altres, els tècnics a la conselleria. Han fet Sendeta. Haurem anat, doncs almenys en 30 viatges, almenys me quede curt. Entonces jo ahí sí que m'agradaria, després, que aquest primer plazo de 15 dies, pues que fora de 15 i que fora, tampoc parle de 2 mesos, de 3, però sí que fora de 20 o 25, que després almenys els tècnics diuen no, en necessitem més. Però bueno, jo en això me conformaria. En el punt segon, on parla de crear una comissió especial, se pot crear una comissió especial, i jo no tinc ningú inconvenient en que se cree aquesta comissió especial. Però també, a continuació, n'hi ha una cosa que no entenc, i jo crec que nosaltres almenys en aquest moment tampoc ho pensàvem, perquè parla de que després d'este pleno, als 2 dies, fica, se constitueix que hi ha la comissió especial. Doncs la comissió especial, nosaltres, perquè estem governant més anys i a l'urbanisme ja quasi som arquitectes sense ser, doncs sabem lo farragós que és, torno a dir, però que als 2 dies, o sigui, en teoria, avui és dimecres, el divendres, que se convoqui a la comissió, jo per almenys donaria 8 o 10 dies perquè cada grup se prepare una miqueta de què va, tant dels grups polítics com per part dels tècnics. És una proposta que deixa ahir. El punt tercer, estic totalment d'acord, quan l'equip redactor faig un informe en relació a tot el Pla General de Museros, que s'informe, que se passi al pleno pel seu debat, consideració, aprovació o no. A mi estic totalment d'acord. Entonces jo en esta primera intervenció acabem ja dient-vos que estem a favor com estem, perquè hem estat sempre. Varen ser nosaltres, el concejal era Vicent Costa Pons, d'Urbanisme, però l'alcalde era jo, i l'equip de govern el formàvem el Bloc, Esquerra Unida i el PP. L'alcalde i jo, que se'n ve en juliol del 2005, va ser el duguem avant entre els tres, i va ser de màxim consenso. Com estem en la línia que crec que deu de continuar així, sols en què tingueu perquè la moció l'hem presentat nosaltres, perquè l'hem presentat un altre, doncs em referia a un altre, que en vez de 15 dies siguin 20 o 25 per una banda i que en vez de 2 dies siguin 8 o 10, doncs jo crec que això és vital i bo per tots, perquè aquest tema és lo suficientment important per anar en pau tranquil. Parlaves de 600 metres quadrats, que són els que ara estan, ara 600 metres afectats, però ho has nombrat i és de veres. Les normes subsidiàries de l'any 1984, de fa 31 anys, contemplaven aquestes 2 zones verdes grans del sistema general, i mira si han passat alcaldes d'un color i de l'altre, i com l'altre dia també, ara sí se vol dir que no, que es deia que no, però en una reunió informal, perquè no és això. Home, és que els que ara ho sol·liciten, si estiguera igual d'activat el sol i el terreno com estava fa 10 anys darrere, no ho sol·licitaria. Per això entonces no se maneja ni un govern ni l'altre. I ara, donat la penúria de tot el que fa referència a l'urbanisme i als plans generals i tot això, doncs ara és quan respirem, perquè si no, no haurem respirat. Perquè aquest problema no és un problema de museros. Si llegiu els mitjans de comunicació, quan no és en un poble, són 3. Jo que estic tots els dies, nosaltres estem
no és un poble, és un tret. Bé, jo he votat ja en el meu primer turno d'intervenció la paraula de Vicent Simona. Vaig ser curtet. Quan tu estàs en contra d'alguna no s'abstens, vota en contra, vota no s'abstén. Això ara no val que m'arrepentís de res més, no s'abstén. Sobre el teatre d'actuació, és mentira que a mi l'interventor me tinga que dir el que és més millor, o més pitjor econòmicament en urbanisme, l'interventor m'ho té que dir a mi, ni a vosaltres tampoc, ni a tu Andreu tampoc ho pot dir. Si ja fa molt de temps, que disseny Costa Pons tractar de fer una unitat d'actuació, molt de temps, ho sabeu, la unitat d'actuació no he llegit ara d'un informe. Jo l'informe no l'he llegit, però no he llegit un informe. La unitat d'actuació és que fa molt de temps, seguirà tots els dits i m'ho pelaren. A mi i a Vicente, no sé si tu estàs per ahí també. Estàs que Vicente per ahí, ho digueu, com mos trataven els veïns a la ciutat. Dels 30 veïns hi hagueren 28 que volien pegar. Els 30 veïns que n'hi ha a la zona, 28 volien pegar-nos. I allò a dubte d'això. És que a dubte d'això. S'ha intentat fer una actuació en el tema de la L. Clar que sí. I no se pogué. I volgueren pegar-nos, jo ho dic, i tu ho saps. I Vicente, quan deia, tens tota la raó. No sabíem on amagar-se. No volia ningú. Ara, conforme està l'assunt, que l'obra val el mateix i els terrenys valen la meitat de la meitat, ara mos cauen a pedra. El veí s'ha valgut de la llei? S'ha valgut de la llei. No tinguem, nosaltres, els que fèrem el pla general, o els que intenten, els que aprovàrem el pla de concert, no tinguem ganes de fer-ho. Nosaltres. I el veí no s'apoderaren. I se queda ahí. En quant al que mos du, el pla general, què és el que mos du? Jo ja fa més d'un any que no és que tira la toalla. Però vas veure el percal mal, perquè aquest pla que tenim aprovat per unanimitat, que mos s'ompli la boca de tanta unanimitat, se va treballar, jo sé que Vicente treballar, hem treballat tots. Treballat tots per dur-lo perquè era un pla que mos agradava a tots. Un pla que avui, no sé la paraula és inviable. No sé si és inviable, no ho sé. Jo en conselleria mai contestaré, no me toques els huevos. No se creu que això està mandat en broma. Estava el senyor alcalde i si no a mi un tècnic de l'Ajuntament també m'ho costat. Perquè ficaven el dit on no tocava. I el pla, no preguen, per així, per allà, per tot el tot. Havien deixat un mecano, no era el pla nostre. Al veure jo, el percal com estava fa un any, i parem. Fer ara, a més sí, s'ha anat a pla, ell mateixa se va solucionant, el que és el bipasta i Josep Maria, ja està més, no sé, que n'hi ha coses, el pla d'inundació està molt malament, ara resulta que Musero s'inunda per tots els cantons, ara resulta que s'inunda per tots els cantons. Lo del medi ambient, malament també sí, és que volen fer-ho ja. Jo, no és que he parat, jo he ficat el peu una miqueta en el freno perquè la situació econòmica del poble no duga d'això. Heu de pensar també que aprovar avui el pla general, avui, en la que està caient, és una sangria per tots, Sol rústic, que paguen un cèntim, a sol urbà, que es paga molt, és moltes cases que s'han arruïnat, i jo estic per aprovar-lo. Però recordeu el que estem dient. Sol rústic, que se paga poc, res, a sol urbà, i els terrenos, no sé, perquè antes sí que ara avui diu, ven mitja fanecaeta i me paguen. No. És que ven mitja fanecaeta, no la regalen, però la contribució de tots els anys suma. És delicat, Jo agarre, tornant al fil, i vaig alçar el peu de l'accelerador perquè toca, perquè veig que això és quasi més polític que urbanístic. Clar, la que està aquí antes que treu el pla de tal poble, l'han tomat, mira, anem a alçar el peu. Jo, entre mi, em vas dir a mi, i se'n compta la legislatura que ve, això fa 7, 8 o 9 mesos, ha així alguna vegada. Un govern que tinga força i que tinga contactes, sàpia on anar, o en conselleria, renoven alguna conselleria, algú
algú que està obsoleto i que tenim un expedient per Pla General. Jo he parlat amb quasi enemics meus perquè mos tiren una mà en el Pla General, amb quasi enemics meus. Sé que abogats molt bons, urbanístics molt bons, no sé si militants del PP o d'algun militar, però molt bons, per darrere sobre qüestions personals meues. Veurem en ell en una reunió, veurem això i tirar-lo al costat. José Manuel, vostès que tenen una maneta, és precís, això no és que ara, això no és ara convocar una comissió de seguiment, ja està, i l'aprovem demà, que no, és complicat el Pla General. Si no fos complicat seria prou fàcil que ho 10 anys. És complicat, i més ara. I això direm, si el Paris Tobé, si jo vot a favor, que s'aprove, ojalà el vot meu fos aprovar-lo avui. Però ha canviat molt la situació i el dibuix del Pla General també. I com ha canviat el dibuix del Pla General, doncs no m'agrada tant com m'agradava. No m'agrada tant com m'agradava, senyor alcalde. Sí, Javier. Sí, lo primer, agrair al grup socialista i al bloc la participació que ens han donat als regidors no escrits en esta moció i agrair sobretot, en aquest cas, als membres del grup socialista la llavor d'investigació que han tingut que fer per treure algunes d'aquestes coses. Aquest acord que presentem, o que presenten ells, nosaltres malauradament no podem presentar-los per aquella famosa llei de la Generalitat, és un acord que està pensat per a un futur, no és un acord polític, és un acord que no parla de partits polítics, sinó que parla de representants del poble, que és de lo que se tenia que tratar, i jo crec que és un acord que de lo que se trata és de buscar sempre la transparència i la millor unanimitat. Jo, per al·lusions indirectes, tinc que dir que en cap moment ha sigut sabedor d'aquest tipus d'informes. De fet, en juliol de l'any 14, quan se pressuposa que l'interventor presenta aquest informe, jo no tenia constància d'aquest informe. En juliol, el 4 de juliol, vam presentar la baixa del partit i el dia 6 o el 7 vam ser cessats dels càrrecs que teníem, i el 17 de juliol, segons paraules del senyor alcalde, és quan va informar verbalment en la Comissió d'Urbanisme. També, malauradament, els concejals no escrits no estem convocats a la Comissió d'Urbanisme, amb la qual ni ho sabem per escrit ni ho sabem verbalment, amb la qual no eren coneixedors d'aquest informe. Tant Cristina com Andreu han donat uns datos que des del meu punt de vista, i crec que des de la gent que ens està sentint, són datos terrorífics en quant a transparència. Jo, senyor alcalde, m'agradaria que vostè ho explicara millor, m'agradaria que donara una explicació de lo que va passar en aquest informe, més que res perquè els veïns de Museros no tinguen cap dubte de que des de l'alcaldia se fan les coses bé. A mi, en l'explicació que m'ha donat ara mateixa, m'ha generat més dudes que les que tenia. I mire que no tenia cap perquè pensava que les coses estaven fent bé. Però m'ha generat més dudes. M'agradaria que vostè explicara per què s'informe no és què i per què s'informe des del moment que vostè ho sap no ha ficat o no s'ha ficat les mans a l'obra en algo que seria molt paregut a aquest acord que volem traure ara mateixa en aprovació. Julio, te contesté, Javier. La Comissió d'Urbanisme se fa el 17 de juliol, tu efectivament te ho has explicat, el 4 o el 5 de juliol se doneu de baixa del partit i del grup popular, convertiu en dos trànsfugues i bé, se tramita les baixes, però el pleno de constitució de les noves comissions informatives no té res que veure ni el càrrec, ni el CES, ni el CES, se fa el 30 de juliol. I per això la Comissió d'Urbanisme estava representada el PSOE i el Bloc.
perquè la Comissió d'Urbanisme, en aquest moment, fins el dia 30 de juliol, que se fan la proposta de les noves comissions informatives, nosaltres encasàvem les comissions informatives que estaven en vigor. I en aquesta comissió d'urbanisme estava un lloc, per això res més. Però torno a explicar per segon viatge, tu no has vengut, però bueno, ha dit per quarta vegada, és que jo no sé com ho ha de dir, però l'informe interventor l'únic que diu és que les dues coses són legals, però que des del punt de vista d'ell, que és l'interventor, ell optaria per això, no obstante la corporació decidirà. I si dices l'informe, i si no és que te'l donen, ara fer-li demà, o que vulguis, al final la proposta entre l'Esparta i l'Escurat és similar, perquè n'hi ha que tenir en compte que el propietari pot demanar el que vulgui, 750 o 770.000 euros, no? 780.000. Però tu saps l'informe del tècnic nostre, Enrique Gomar, de quant és? De 109.000 euros. No, ja, perquè l'informe d'interventors té 9.000. Després, en el del pleno, 113 més el 5% d'IVA. Però estem parlant de l'informe de l'interventor. En aquest informe, que l'interventor fa, vistes les propostes de José Miguel per una banda i de Enrique Gomar per l'altra, la proposta, segons l'arquitecte, i els terrenos valen 109.000 euros. 109, està escrit i firmat. Quan en aquest mateix informe explica que per honoraris de redacció de projectes el suposta que se farà una unitat d'execució valen 70.000 euros. Els honoraris de redacció d'una unitat d'execució. I al mateix temps, en el supost dels propietaris, que com bé ha dit Vicente, i tots sabeu, sempre han estat en contra, sempre, ara i fa 10 anys i fa 15 també, presenten un contenciós administratiu contra això de rama o contribució especial, es pot dir com vulguis, pot estar també alrededor de 70.000 euros. El defensa en Xuí d'uns veïns que te presenten un contenciós, doncs al final dius 140, entre 140 i entre 140 i 109, perquè clar, l'interventor, amb tota la bona fe, perquè sí, això ja ho hem parlat un milió de viatges, ell planteja un supost de dir, no, és que seran 109.000 perquè ho ha demanat Pepito i Juanito, però el dia que ho demane Vicentica i Carmencita, doncs en vez de 109 seran 218. Però és que Vicentica i Carmencita no ho han demanat. I jo, i ja ho ha de tornar a dir, més viatges. Dic, l'únic fallo que fiu és que tenint l'informe per excés de confiança, per les formes que se fan que tots, així, tu has estat en el govern tota la vida i ho saps que les comissions informatives són una miqueta de... Uns estan parlant de donar la llicència d'obres així i el meu del costat està parlant de futbol i l'altre de bous. O de lo que siga. Pues en moltes. Que la imatge que acabes de donar el representant del poble és d'aquella manera. Això no és senzill. Però sí que sol passar de forma habitual. Entonces, tenint jo l'informe, per excés de confiança, podia mirar que fàcil que era, perquè jo m'he volgut a propietat, m'he representat lo de les meves filles, i no ho ha presentat. I tindré. Tenen ells, jo no, però els meus, ells. Doncs, per excés de confiança, el que diu l'informe de l'interventor, que torna a dir, també, com ja no vaig a parlar més d'aquest tema, l'interventor es comença dient que les dues fórmules són legals, O sigui, el acuerdo que s'ha pres no és il·legal.
Cristina, és que jo no t'he interrompit gens. Jo no t'he interrompit gens. Entonces, esto sí diu, estos informes socials, però ell considera com a interventor que pot ser més econòmic per als interessos generals de l'Ajuntament el delimitar una unitat d'execució, però planteja tots aquests problemes que acaba de dir. Diu, però ojo, el delimitar una unitat d'execució té estos gastos, estos y estos. Entonces està a la part, no per això dir lo de les parts de l'escurat, per això dic lo de les parts de l'escurat. No faig una còpia, no faig una còpia, no fa falta explicar una còpia, però sí que el que diu l'informe de l'interventor ho explica de viva veu, perquè a mi, Andreu ja ho ha dit, altres vegades, Andreu, com ho vaig a repetir més, diu que no se'n recorda. Hi ha viatges que volen que se'n recordem de coses, de reunions de la Comissió Territorial d'Urbanisme de fa 2 anys, i d'això que fa mig any, no se'n recordem, perquè no passa res. I Cristina, que estava, que no és ella, era Vicente, però Vicente no podia estar, i estava ell, no passava res. I Cristina diu que no ho diem, però és que els altres que estàvem allí, que estava Vicente, Motor Sechal, estava María José, estava Manolo, sí que recorden que ho diguin. Manolo sí que estava. En la última comissió que Manolo, el Sechal de la comissió d'urbanisme. Joan, doncs, si me dius que estava o no estava, doncs tindria que unir el... Estava Maite, però Manolo no estava. Y pues bueno, pero si estaba Maite estaría en sustitución de Manolo. Igual como tú estabas en sustitución de Vicente. Entonces yo sí que lo expliqué. Y torno a decir, en una situación un poco incómoda, explicar una cosa al recuerdo marcarme que tú digues que inclús que podía votar Vicente, bueno, ves, podía, pero yo pensaba que era... Según la... No passava res tampoc, vale. Total, doncs si no estava Manolo, que jo crec que sí que estava, doncs estava Maite, com estava estudiant el Vicente. Ho recorden perfectament. Estos alternatives. És professor i delimitar la unitat d'execució. El que no digui és que tot això que jo deia era en base a un informe de l'interventor, però és més, però no oculti el que deia l'informe de l'interventor, ho expliqui de viva veu. Bé, Cristina, tens la paraula. A veure, no sé si és que quan parle no se m'entén o és que estic tonta o no ho entenc. A veure, José María, el tema que avui ens tracta així, com tu has dit, és reprendre el pla general i no vas a parlar d'una altra cosa. Clar que hem de parlar per què se presenta avui aquesta moció. Perquè s'ha pres una decisió políticament equivocada i a la gent hi ha que informar-li per què avui els grups de l'oposició porten a terme aquesta moció per reprendre el pla general i l'equip de govern no ha sigut capaç de ficar-lo endavant. Clar que n'hi ha que dir-ho. Ixa primera. Segona, no vaig a parlar ni d'ètica ni de moral, però sí d'irresponsabilitat per part de l'equip de govern. Perquè això m'emprenya en agost del 2012. Has agotat tots els termes legals conforme ve ha dit Andreu. S'hem enterat a última hora i a base d'investigar. Excés de confiança, no dir que hi ha un informe d'intervenció, no. Això en el meu partit se diu transparència. No amagar, no excés de confiança. Tu eres un partit polític i jo soc un altre. I confiança entre el PP i el PSOE al dia d'avui no n'hi ha i no crec que n'hi ha. Així que confiança en el grup socialista de Museros, ninguna. Transparència. Una altra. En política tot val? No. En política tot no val. Estem ací perquè hem sigut elegits i tenim que ser responsables i conseqüents en les decisions que se prenen en este ple, perquè afecta a tots els veïns i veïnes dels pobles i els errors nostres els paguen ells de les butxaques. Així que en política tot no val. Una altra. Has reconegut que t'has equivocat en les dues reunions i les informatives que hem tingut, que a dia d'avui continues sense saber per què eren, si has reconegut que t'has equivocat, que no nomenaràs l'informe, a dia d'avui me reitere que en la comissió del 17 de juliol en cap moment vares nomenar que hi havia dues possibilitats, de fer una unitat d'execució i fer una expropiació. Per què? Perquè ho torno a ensenyar per si no ho has llegit.
en la notificació de la Comissió d'Urbanisme, primer punt de l'ordre del dia, inici d'expedient d'expropiació. Així no fica inici de debat si s'expropia o se fa una unitat d'execució. Directament veníeu en l'expropiació. En cap moment, i me mantinc, tu pots dir el que vulguis, el teu equip de govern també. En l'última comissió que mos feres entrar a tots els consellers de l'oposició, Vicent, parlaron justet. L'única que te defengué va ser Maria José. Mai t'estigué callar. Estava super decepcionat en nosaltres, enganyats estem nosaltres en tu, ocultant-nos informació. Tu tens la teva memòria i jo tinc la meua, però sé perfectament el que se digui en aquesta comissió, perquè casualment me va estranyar que a poquets mesos d'eleccions s'anava a expropiar uns terrenos dels teus nebots. I vingui 2 hores antes de la comissió i estigui parlant amb els tècnics i m'explicaren el per què ixi ara este tema. I tan clar que volia ser, perquè t'afectava directament, no vaig a dir palabrotes perquè no vull dir palabrotes, però l'has liat i ben grossa. I ben grossa. Perquè el que ens podia haver costat, quan estem en política, s'han d'enfrontar als veïns, en lo bo i en lo roïn. Que quasi vos peguen els 23 veïns quan t'intentareu arreglar. Eres alcalde, pa lo bo i pa lo roïn. I n'hi haurà gent que li agraden les decisions que prens i n'hi haurà gent que no. I com tu has dit, se tria en la urna. Però si no agraden les decisions que prens, quan t'arriben en la urna, que decidisquen a un altre. És que és aixina de fàcil. Tampoc, també t'has oblidat dir que hi ha hagut 4 o 5 propietaris d'aixòs 30.000 metres que ens poden hipotecar pels pròxims 50 anys que han demanat informes urbanístics per veure si demanen l'expropiació o no. Sí, no, això no ho has dit, ho dic jo, que ja hi ha 4 o 5 propietaris que ho han demanat. I si ho demanen els 30.000, vamos, ja no estarem així segurament, però en els pròxims 50 anys en este poble no se podrà fer res. No ha acabat. Has alertat que en 2005, que estic calenteta perquè quan se me fa perdre el temps i se m'enganya, no em parla. Has alertat diverses voltes que en 2005 que el ficareu en marxa, ja, però separar. Per la circunstància, jo en ningú moment he dit que fer un pla general siga fàcil, perquè de fet estem en les normes subsidiàries de fa 31 anys, imagina si és difícil que no hem tingut temps de fer-lo. El ficareu en marxa en 2005, s'aprovà per unanimitat. En aquell entonces jo ja estava de consellejant i així no va ser, però no he tingut capacitat ni voluntat de ficar-lo endavant. En tots els plenos li pregunta al consellejant d'Urbanisme com està el pla general. Està paralitzat, estic esperant a que me recibisca el senyor Xiner i se desbloqueja. Els ruegos i preguntes no s'agarren en acta, però jo me prenc nota. No sé quants mesos o anys està bloquejat el pla general. Respecte... 14 o 15 mesos. Però és que com has dit que has tingut que alçar el fre, que no es para de fer res, si està bloquejat o no està bloquejat, perquè en els plenos quan preguntem dius que està bloquejat i ara sí, davant de tots has dit que has tingut que alçar perquè ara no és un bon moment. No, el que no és un bon moment és que aquests propietaris que estan afectats per els 30.000 metres quadrats demanen tota l'expropiació i se veixen amb l'olla al coll i tinguin que pagar els veïns i veïnes d'este poble. No, espera, que encara no acaba, que tinc més coses. Vale. Després, que ho has tirat Andreu encara, però m'he donat per al·ludida, que jo no m'arrepentís d'haver-me exprès en el ple en quant a aquest punt. Primera, perquè, com m'he sentit enganyar, si possiblement el senyor alcalde no haguera amagat aquest informe, a lo millor, sabent el que sé ara, haguera votat en contra. I en aquest moment el grup socialista es va abstindre perquè pensàvem que el que tenia que haver era un pla general. No es començar a expropiar terrenos. Després, sangria si ens demanen tots l'expropiació, veig si no. Més o menys, per lo que està previst que li se pague als propietaris d'estos terrenos, hem fet càlculs, 30.000 metres, 12 milions i mig d'euros, demana un préstec, el que això sumarà d'interessos i tal, els meus fills o els meus nets possiblement encara estiguen pagant aquests impostos de la mala gestió i la mala presa de decisió de l'equip de govern que hi ha en aquests moments. En tots els plenos, al senyor alcalde li s'ompli la boca que coneix a tots els altos mandos, mandamases que n'hi ha en València. I tu estàs dient que no n'hi ha força? En què quedem? En què conegueu a tots els mandamases i se reuniu en tots i li s'ompli la boca, o en què no conegueu a ningú i no vos fan cas i s'estan rient de museros? Allà on aneu? El que tu vulguis. Jo conec el senyor alcalde i sabrà qui coneix. Jo te dic el que m'ha passat a mi. Jo veig que no hi ha voluntat política
en València per desbloquejar el Pla General. A lo millor, sí, la desbloquejar el Pla General és el que potser ells volen que fem, i el que volen que fem és regió no ho va aconseguir. Perquè el Pla General és el que s'aprovava en aquest ajuntament quan se va aprovar. Claro, entonces pues uno no té que tirar-se, no? Hi ha que fer les coses amb paciència. En molta paciència, sí, en molta paciència, clar que sí. Estem parlant del futur del poble. I quan el futur del poble no se pot hipotecar per el que estàs dient, no podem, perquè sí, diguem-li a este home que sí, anem a provar-ho així. No. Jo t'he dit que fa un any, quan vaig veure jo que mos se tirava el temps damunt, jo els peu del accelerador. Això no vol dir que estigui fent gestions també. A títol personal, quasi. A títol personal, ara, veig que està molt complicat. I el dia que se s'entén i veig un pla ahir damunt, veureu si està complicat. Està molt complicat. Clar, si damunt no hi ha la voluntat que jo volguera que n'hi haguera, no parlo de l'equip de govern, sinó quan vas a on tens que anar, a la conselleria, on siguen, y pareix ser que es que ahora en un momento, es que no es que ahora en un momento, es que sos... No n'hi ha voluntat, i faltant un any jo vaig dir, tranquil·litzem-se, vaig dir tranquil·litzem-se. Ara, jo no he parat, que viatge ja no n'ha fet cap. Sí que és de veres que n'hi ha un informe de fa un any i mig, o per ahir, un informe d'alguna empresa que se va sol·licitar un informe de veure què valia ficar-se una empresa privada, una empresa particular, en el tema d'ajudar-nos, però clar, ja era qüestió, quasi era un informe que podria valer 60 o 70.000 euros, tornar a, clar, va tancar aquesta empresa per suspensió de pagos, tenia que buscar els tècnics, perquè els tècnics del ciutadans ben cert, i han participat en tot, sobretot José Miguel, ben cert el que diu l'alcalde, clar, si se dediquen al pla general, deixen altres funcions. Tenim que buscar a alguna persona que ens ajudi a desbloquejar-lo. És així, no? Clar, l'empresa, el CM Arquitectura, va tancar, se pega a la fuga, doncs, què tenim que fer? És que han tingut una desgràcia grossa per ahir. Esto me tancar, quasi ni se va despedir. No sé si està a la càrcel o on està, és que no ho sé, ni se va despedir. Què tenim que fer? Ha eixit mal, clar, però ve envenenat des del principi. No sé per què el Pla General este no tenim a sort d'ell. I és un bon Pla General que té un millor... Sí, encara que potser s'hauria de retocar una miqueta. Potser el polígon industrial és una barbaritat. Avui que tingui 1.000.000 metres quadrats. Una barbaritat. Ara, crec que se necessita temps per davant, no agarrar-lo al final de la legislatura per treure. Jo me compromet, el meu partit se compromet al que estiga, si estem algú en l'Ajuntament, al primer punt d'ordre del dia, del primer ple de la legislatura que ve, ja dic, me compromet que això se fica en una taula. Perquè és precís. És que és precís. Si el que més sap que és precís, a mi no me té que dir l'interventor, si jo ho sé massa. He de que dir l'interventor, on guanyen diners quan perden diners? Doncs clar que ho sé quan guanyen diners quan perden diners. Però ho sabem tots. Ho sabem tots, on se guanya, on se perd diners. Ho sabem tots, i me vaig estendre perquè volia estendre. No perquè la llei diguera, vaig estendre perquè volia estendre. Jo, com ara votaré a favor, perquè vull votar a favor, o no ho sé, però votaré, però vull que me vaig estendre perquè volia estendre. No perquè la llei diga que jo me tinc... No, la llei així som nosaltres. Som nosaltres la llei així. Així som nosaltres. No acaba. Vale. No, que respecte a lo que estàs dient, sabem que és un tema farragós, que és un tema pesat, que és molt llarg, però és voluntat i responsabilitat per dur-lo endavant. Perquè suposo que ho sabràs, com a regidor d'urbanisme, que tota aquesta gent que està demanant informes per veure si demanen l'expropiació o no, en el moment que se fica en marxa el Pla General i se registren els serveis territorials, tot això se paralitza. Ja no n'hi hauria ningú més que poguera demanar l'expropiació. I el que se trata sí és de no hipotecar el poble a 40 o 50 anys. Entonces, se du ara per lo que s'ha dut, per el tema de l'expropiació d'estos veïns del poble que ho han demanat. Si no és possiblement, també s'haguem esperat a la pròxima legislatura, perquè fàcil no és. I clar que n'hi haurà que modificar-lo. El pla general que n'hi havia en marxa crec que estava previst per 16 o 18.000 habitants i se n'han quedat en 6.300 o 6.200.
pues no habrá que retocarlo, per supuesto que sí, pero lo que se trata es de paralizar el tema de les expropiacions, que no mos hipotequen l'Ajuntament i el poble a 50 anys. Per això se fica en marxa. Jo t'he entès a la primera, Vale? Però és que com te n'has anat per los cerros de Úbeda, per si algú no ho ha entès, però jo ho explique. Se n'anem tots, Vale. perquè se n'han anat tots. Però perquè jo al fi i al cap, anant per los cerros de Úbeda, jo no sé la confiança que teniu el PP i el PSOE en Musero, no ho sé. En Espanya sí que teniu perquè us heu dut la cadena perpètua, us l'heu dut. Espanya en teniu molta. Espanya en teniu molta, així no en tenim gent, però jo ja no sé de quin s'ho he fiat-me. No sé ja de quin s'ho he fiat. Eres socialista o no eres socialista? Perquè quan t'interessa eres i quan no t'interessa no eres. Jo soc tota la vida, jo no sé si del tot... I estàs governant en el Partit Popular. Explícame això, que estic governant el Partit Popular. En el Partit Popular. Però per tercera legislatura consecutiva, que no portes ni un mes ni dos, portes fora 12 anys. Sí, però a veure, crec que estic així, no perquè, sinó perquè algú m'haurà votat perquè estic així. Per supost. Exacte, no? Perquè algú m'haurà votat perquè estic així. Jo no he entrat així per la Junta Fàbrica. Per supost que no. Assistem tots perquè hem sigut elegits per el poble. Però eres molt socialista i estàs governant en el Partit Popular. Jo soc socialista i estic en oposició. Una vegada que governin el PSOE, així no m'ho sona. Bueno, pues mala sort. Mala sort. Cada un té que ser conseqüent en els seus actes. Jo responc dels meus, no dels no van ser de fiar, doncs ara ha venut això. No van ser de fiar, perquè no van ser de fiar. No, jo dic que la història està ahí. Per supost. Per supost que la història està ahí. En el seu dia és que mal, quan estaves en Esquerra Unida, i la realitat d'ara és que estàs manant en el Partit Popular. Estic governant en l'Ajuntament de Museu. En el Partit Popular. I si estiguera posat, doncs segurament també. Segurament també estic... No m'estires de la llengua, no m'estires de la llengua. Que no vull entrar ahí, no vull entrar ahí. Que no t'estiro de llengua, pots parlar el que te dóna la gana. Pots parlar el que te dóna la gana. Que estic governant el Partit Popular, que són els delinqüents? En absolut. Bueno, alguns sí, així en este Ajuntament no, però fora sí que n'hi ha. Però del Partit Popular, del Socialista i d'Esquerra Unida. Entonces está todo. No, pero que si fuera alguna otra, no sé. Bueno, Vicente, això ho parlarem fora, jo no tinc amb què parlar. Ja per acabar, és que no... Acabe. El poble sobirà. Per supost. Per això estem així. Bueno, i per acabar ja, que si m'olvidat antes, el famós informe que el senyor alcalde ens va ocultar i ens va donar, tinc així on puc demostrar que s'entrarem en el mes de desembre, el 26 de desembre presentarem per registre d'entrar per a que se'ns facilitara i com l'ha anomenat, per supost que les dues vies que ha anomenat són legals. En cap moment jo he dit que si s'estiga cometent una il·legalitat. És legalitat la unitat d'execució i és legal l'expropiació. Y vaig a llegir dos líneas. Que el Ayuntamiento de Musieros tiene la capacidad de decidir, pues ambas opciones son legalmente válidas y admisibles, es lo que acabo de decir. Pero resulta evidente que la alternativa más ventajosa económicamente, la de incluir estos terrenos en un sector o unidad de ejecución a efectos de su gestión. Señor alcalde, sent dir-li que vostè i el seu equip de govern no han pres la decisió acertada i ens han ficat en un bon berenjenal. Sí, no sé, un segon a sola, sí. Vull que entès que quan es parla dels plaços i del bloqueig de l'equip dels tècnics urbanístics era una proposta de modificació dels acords. Estic equivocat? Estaves proposant. I quan es parla tant dels dies que havien proposat en els acords de 15 dies... sí. Vull comentar un tema, a veure. No he dit de bloqueig, he dit que me pareixia que podien ser altres plaços. Sí, a veure, te comente. Nosaltres en els acords el que proposem és els tècnics de l'Ajuntament. Els tècnics de l'Ajuntament són professionals externs. Per tant, no deuen de bloquejar el departament. De fet, també diguem que ens passen una estimació dels honoraris que ens cobrarien. Per tant, ho faran externament a l'Ajuntament. Ara m'està fent una senyal la senyora secretària que m'ho expliqui. I després, dels 15 dies, evidentment, entenem que 15 dies és viable, perquè tenim un pla, l'adaptació del pla està ja, el que estem usant és que si està ja el document existent, és dir-nos la viabilitat, i després respecte a això que heu comentat del pla, de la gent que antes estava, que ara no està, que paguen IBI, que no paguen IBI.
jo he estat, i és dificultós i és complicat, però la llei 5-2014 el que sí que facilita és crear un pla general simplificat o estructural que en cada unitat d'actuació que se vagi a fer en el seu moment se desenvolupi. O sigui, no tinguem que estar desenvolupant ara tot un pla general. Si tenim ubicat que hi ha una zona autosonal com una zona verda, doncs el dia que se vagi a actuar sobre aquesta zona, entonces desarrollarem aquesta zona. No tenim que definir-la. Per tant, volia confirmar que nosaltres continuem en les propostes que fiquem de 15 dies, 2 dies la convocatòria de constitució de comissió i en aquests dies que tinguin els tècnics i que ens informen dels plaços que van a tenir. Sí, però encara te dono la paraula al senyor Andreu, però clar, és que ara en la intervenció de Vicent, jo això tenia clar que era així i inclús, no sé si ho va plantejar Vicent o algú, el tema, clar, el gran problema d'avui de planificar sòl urbanitzable, del tipus que siga, és que no n'hi ha demanda i quan està aprovat definitivament tens que pagar contribució urbana. Però pareix ser que n'hi ha una sentència ja que encara que estigui qualificat com a urbanitzable, fins que no està reparcel·lat i urbanitzat, no paga contribució urbana. I entonces, jo això ho he estat parlant en l'interventor d'altres, per el que no és matèria de pleno d'avui. Això és, quan estigui aprovat el pla general, entonces és una comissió d'Hacienda, que no d'urbanisme, la que acordarà de dir, hasta que no estigui reparcel·lat i urbanitzat este terreno, està exento de pagar contribució urbana. Bueno, pues és que volia dir jo, bueno, no és la mitja. Es una cuestión, vamos a ver. Efectivamente son técnicos externos, independientemente de que están por un procedimiento contratados. Entonces todo está en función de la valoración de la propuesta acabar el plan general para hacer un procedimiento u otro. Es decir, hay que aplicar la ley de contratos, con lo cual no podemos decir directamente que lo hagan ellos sin saber cuánto va a costar. Porque a lo mejor sí que lo pueden hacer por un contrato menor, claro que sí, pero es una cuantía de 12.000 euros. Lo pueden hacer a través de un procedimiento negociado, podría ser, pero tiene que haber más opciones, hasta determinada cuantía de 50.000. O bien tenemos que ir a un concurso público. Entonces, adoptar un acuerdo así, está bien lo que dice de que, bueno, de que se emita la actitud y capacidad material y temporal y estimación de los honorarios de los servicios técnicos del ayuntamiento para acometer los trabajos bien, que hagan un informe en virtud de lo que va a costar un informe de intervención y con eso pues se mira el procedimiento legal, evidentemente. Lo que no podemos decir ahora que lo hagan los técnicos, no sabemos cuánto va a costar, evidentemente, ya sino que lo estudien. Al hilo del argumento de que íbamos a bloquearlo, los servicios de urbanismo, no. O sea, llegando el caso en que se opte en sacar dentro de la legalidad que sean esos técnicos, evidentemente son externos, por lo tanto no van a estar de 8 a 3 aquí desarrollando el plan. Ellos nos pasarán unas minutas y unos servicios por los trabajos que tengan que hacer, que los hagan donde quieran, como quieran y a la hora que quieran. Claro. Hay un procedimiento que efectivamente cuando se saca del desierto, como cuando hemos rescatado el caso aquí, incluso conseguimos incautar el aval y demás, que sí que directamente se podrían acometer los trabajos, pero siempre con un procedimiento, porque ellos no son técnicos municipales funcionarios del ayuntamiento, que lo que cobrarían sería su sueldo del funcionario, evidentemente. Ellos están aquí para hacer determinados servicios y por eso cobran una cantidad con un procedimiento. Entonces después se mirará, Molt bé, pues, sí, Andreu, que tens la paraula. Bé. Sí? Bé, a veure, hi ha dues o tres coses que m'ho havia apuntat ja, perquè si no ja la memòria em falla un poquet. Una qüestió és la del pla general, que s'ha debatut un poc extensament. Jo volia dir un poc el que ha dit Vicent, el que es planteja, i si jo els tècnics que també s'ho he preguntat ho explicaven bé, és una més recorda el nom de pla general estructural, que seria com una reducció del que és el pla general, que permet, entre altres coses, perquè ens ocupa avui, aturar tot aquest possible procés de demandes d'expropiació que podria ser el problema econòmic que ha sigut l'origen de la presentació
d'esta proposta, i això és el que ens agrada. No es tracta de dir anem a agafar el mateix pla general i anem a ficar-lo, perquè això sí que haurà de ser una decisió política més nova, vull dir, perquè aquest pla general és fruit d'un moment també, i no sé si ara és el moment o no és el moment de fer exactament el mateix, jo crec que no, vull dir, caldria replantejar-se, però això sí que és una altra cosa, però el que sí que permetia, pel que explicaven els companys i també han explicat els tècnics, és que està aquesta mesura que introdueix la nova llei urbanística valenciana i a partir d'ahir sí que es pot, d'una banda, aturar aquest procés i posar en marxa ja el que seria el procés més gran, diguem, el pla general gran, si volem dir així, que seria aquest pla general estructural. Ja dic que la moció, la proposta de resolució, jo crec que és clara, concisa, fixa terminis, igual molt exigents, però la qüestió és que no tornem a pegar-li voltes a això, perquè a més el tema ens preocupa i crec que ho hem preocupar i preocupa a tots. Això s'hauria pogut posar en marxa amb decisió de l'equip de govern, del Consell d'Urbanisme, de tot el consum de l'equip de govern, evidentment, com a mínim des de juliol, que està aquesta nova llei urbanística valenciana. Evidentment, no sé el per què no s'ha plantejat això, perquè crec que la mateixa preocupació que tenim nosaltres també s'hauria de tenir per part de l'equip de govern. I bé, dit això, també que el pla general és el que s'hauria de posar en marxa perquè no s'ha posat des del 84, que són les normes subsidiàries, o això, no n'hi ha hagut una voluntat, lleva de quan es va començar a posar en marxa i després s'ha quedat com s'ha quedat. Independentment, ja ho he dit en la primera intervenció, no tot és que no hi ha hagut voluntat política, evidentment les circumstàncies, perquè si n'hi hagués hagut altres circumstàncies econòmiques, diguem, urbanístiques, però segurament la pròpia pressió social haguera fet que s'haguera posat en marxa, però no ha sigut així, no hi ha hagut cap voluntat, creiem, és la nostra opinió política, ja està, de que això anava endavant més enllà dels problemes que han anat sorgint i que jo entenc que van sorgint perquè és complicat, no és una cosa fàcil. Després, pel que fa a l'informe d'intervenció, també us volia dir, perquè parlem de l'informe d'intervenció com si fos una cosa etèria, no. Aquest informe d'intervenció diu coses concretes, les ha llegit Cristina, inclús alguna encara més concreta, que de los informes de valoraciones recibidos por esta intervención no se deduce ningún criterio más allá del económico que haya de pesar en la elección de alternativa a seguir. Evidentment, les dos, que ho he dit i ho he repetit, que són legals, faltaria més, no? Però la qüestió no és eixa. Jo crec que fins i tot haguem pogut decidir o no decidir, o s'haguera pogut decidir per majoria o per majoria simple o per unanimitat, el fet de prendre una decisió o una altra davant dels informes que s'havien presentat, perquè jo també entenc, i s'ha dit en el seu moment, hi hagueren reunions, jo en eixa famosa no estava, però sí que estava Vicent Costa i sí que se declarava, hi havia l'oposició dels veïns, hi ha hagut oposició de veïns en altres situacions, en aquest ajuntament, molta oposició de veïns i s'han tirat endavant país i altres coses, no, en aquesta època, en l'altra hi ha una de més enllà. No sempre el fet que 23 veïns estiguen en contra ha paralitzat desenvolupaments urbanístics en aquest ajuntament ni en cap, en aquest ajuntament ni en cap, s'han tirat avant per damunt de queixes, de moltes queixes i de moltes demandes també. El que passa és que jo crec que ahir el problema és que no teníem la informació, Jo no sé si tu la tenies, has dit que no coneixies aquest informe o que no el tenies, almenys no el tenies, aquest informe d'intervenció, però jo crec que els representants del poble han de decidir en criteris tècnics, no en una qüestió. En aquesta comissió es parlava d'aquesta reunió, clar que es parlava d'aquesta reunió, ja n'hi havia hagut un intent i tal, però no es planteja, com diu Cristina, en cap moment alternatives a dir, si no l'expropien, n'hi ha una altra possibilitat. No. Ja n'hi hagué una possibilitat en el seu moment, n'hi hagué una possibilitat o un intent de fer una unitat d'execució, etc. Jo crec que el problema principal és aquesta ocultació d'informació. Ho he dit i no llevo una coma del que he dit al principi. De vegades també es queden coses, a mi se me queda, moltes coses se me queden. En això no tinc la memòria de tindre això clar, perquè evidentment no es digui de l'informe d'intervenció, es parla per part de l'alcaldia de defensar aquesta postura, però a mi no m'agrada la intervenció de l'alcalde, en la primera, de jo tinc així una carpeta que si la traguera, jo no tinc cap carpeta així baix, no en tinc cap, les tinc totes així damunt. Res, perquè es deixa així com si a veure si resulta que si jo diguera alguna cosa de tu, és un poc el que jo he entès, i jo crec que ho he entès tots igual, pues no ho sé, si té alguna de mi, ho trau, jo què sé, perquè que jo sàpia, fins a dia d'avui, la nova actuació del meu grup polític, el que jo sé en aquest ajuntament és legal, amb errors, una de les coses que tenia apuntat amb ells, però li ho ensenya, perquè volia dir, perquè una cosa és un error,
Un error és potser triar una empresa que després no acaba de fer una obra, un error és prendre una decisió que després es demostra errònia perquè se n'haguera pogut prendre una altra i haguera sigut millor per al poble i per a tots, i això tots estem exposats, i jo també n'he fet quan he tingut en alguns moments ocasions de governar i també segurament des de l'oposició. En aquest cas no estem parlant, al meu entendre, el meu grup polític, d'un error. Estem parlant d'una ocultació d'informació i per això fins i tot he buscat la parauleta perquè a mi les paraules a vegades com soc de lletres me semblen fortes, no? I la immoralitat política me sembla forta, però és que no li trobe altra, perquè diu que no concierne, ho vas trobar en castellà, que no concierne, no he parlat molt en castellà en este ple, però que no concierne al orden jurídico, sino al foro interno del respeto humano, a la conciencia de cada una. Això ho ficaré en valencià, segur que no em vaig anar. I d'això he parlat i ho mantinc des d'una certa tristor, perquè així hem discrepat i discrepem políticament, però pensava que mai diria aquestes paraules així en un ple respecte, en aquest cas, de l'alcaldia. Ho sent molt en aquest sentit, des d'un punt de vista personal, perquè jo he gestionat amb un govern presidit per vostè i, vull dir, ja dic, des de la discrepància que sempre han tingut, inclús quan s'ha gestionat, segurament també, jo això no ho havia vist mai, és a dir, que s'ocultara aquesta informació i damunt en una qüestió que afecta més directament i que si sempre ha de ser transparent, tornar a dir el que he dit en la primera, en aquest cas més encara, a nosaltres ens ha decebut políticament molt, perquè si a tot això diguérem, doncs, Vicent Pérez i el grup socialista no hagueren buscat aquesta informe, jo no el va buscar perquè no sabia que existia, no el va buscar perquè no sabia que existia, però ells amb una cosa i l'altra el varen demanar, igual no n'hi havia res d'això perquè no sabríem res, a dia d'avui encara no sabríem res, haguem votat una cosa sense tindre els informes que tocava i no sabríem res, i nosaltres entenem la política d'una altra manera i esperem no haver de tornar a dir aquestes paraules mai més en un ple d'Ajuntament de Museus. Molt bé, Andreu, jo te vull dir diverses coses. Anem a veure. No sols és l'oposició dels propietaris, que és de veres, no, és que n'hi ha una proposta dels propietaris dels terrenos presentar per escrit a l'Ajuntament demanant que se delimite una unitat d'execució i l'Ajuntament l'ha desestimat. Ho sabem tots, si ho saps. Jo ho vaig contar aquests dies també. Vale, molt bé. És que l'Ajuntament ha desestimat en l'època del 99 al 2003 que se fera una unitat d'execució aquí que s'ha proposat. No sols és els propietaris que no volen, és que l'Ajuntament tampoc vol bé. Això és un tema important. Jo, com he dit, el nostre grup, en el que és la batalla i el motiu d'aquest pleno, que és retomar els treballs del Pla General, ja he dit que anem a votar a favor i sols vull puntualitzar una cosa quasi secundària. Evidentment que la comissió que se crea, la comissió d'urbanisme normal i corrent existent en aquest Ajuntament se va continuar convocant de forma normal i corrent independentment de l'altra, paral·lela. I és convenient en política, al millor soc una miqueta més veterano, faig això, no crec que se diga de mala fe, però no es pot comprar i jo, tu eres molt roïn perquè governes en el PP, en aquest cas de Vicent estava en el PP. Home, jo en la vida diré que Andreu és molt roïn perquè ha governat en mi. Jo el considero un gran polític, Andreu. Ara sí. O sigui, és que així, bueno, doncs és que dels que estem sentats, menys el PSOE, els demés han governat el viatge en el Partit Popular. Vicent Simón ha governat el Partit Popular, però el Bloc també, i jo per això no tinc ningú mal concepte de tu, ni crec que has fet un error, ni tu ni nosaltres. Estem vivint una època que el que no s'entera perquè no llegeix la premsa perquè no s'entera, però pacto sabemos, l'últim ahir.
Ja acabat, Cristina. No fiques en la meva paraula, en la meva boca paraules que jo no he dit. Jo no he dit que en ningú moment que Vicent fora roí. Vicent ha criticat el pacte que s'ha firmat estos dies entre el Partit Popular i el PSOE i jo li he dit, Vicent, tu que eres molt socialista estàs governant en el Partit Popular, sinó que no parlem de pactes ni de no pactes, però jo en cap moment he dit que Vicent fora roïn, A mi m'ho dic al pacte i José María davant i el firma sa mare, jo no, en perdó de Maria, saps? El firma o la cocina o que siga. Jo no l'haguera firmat. Vicent, t'ho ha dit antes, jo no soc responsable dels actes que fan els demés. Jo soc responsable de les meues decisions i dels meus actes. Per favor, això ho sabem tots. Jo no puc fer-te, ara sí que... Que tampoc estic d'acord. O sigui, jo soc una més crítica, tampoc estic d'acord. No estic, t'ho asseguro. També m'ha vingut bé dir-ho, perquè he descansat. El Vicent, no. Parlant del Pla General, que és el que toca, la culpa la tenen 16 milions de pesos, que això no vaig anar. Que és el que val un equip que no se'l diu abans. I com l'Ajuntament, enguany, jo a primers d'any vaig parlar amb l'interventor, una miqueta, pressupost, diu Vicent, això està molt mal que puja i s'enxelaren tots. Val 7.000 euros. Rodant els 7.000 euros. Traure el Pla General avant valdrà uns 100.000 euros més. És així. La feina que n'hi ha fet, potser ara resulta, perquè en la crisi que n'hi ha, algun equip d'estos de redacció o els nostres tècnics, i no per baratos més bo, no perquè els tècnics nostres ens diuen que van a dur-ho, perquè quan van fer el Pla General, el conveni, el Marc Previ, etc., va fer una empresa de fora perquè optar l'Ajuntament que estava al bloc, nosaltres, i el PP optaren perquè fer una empresa exterior. No mos pareixia bé que els tècnics del Ajuntament ho feren. No mos pareixia bé, perquè això va fer un... és així, no mos pareixia bé, doncs perquè no mos pareixia bé. No volguem suspicàcies, jo, si n'hi ha molta gent que va darrere no volguem coses rares i que quan més una empresa millor i que fora bona. També és de veres, va fer una subhasta, no vas creure que va ser concurs o subhasta? Concurs, el va guanyar una empresa que tenia moltes referències, que en l'Ajuntament de Faura, que havia fet un no sé què, havia fet 4 i pareixia una empresa que era 1. Una empresa que era 1 o 2 en molt de palique, i supera ell i ja està. Supera ell molt de palique que el primer any que vingui el tomba. El primer any que vingui el tomba i ha desaparegut. Continua. Vaig haver de demanar informes, no escrits, sinó informes, a gent, i me varen a mi a despatxos d'arquitectura de València a dos, i poc d'auto baix paga 100.000 euros. Val? Desbloquejar el Pla General, aprovar-nos el personal. Aprovar-nos el Pla General. Val? 100.000 euros. Val això? A l'any que ve, el pressupostaran, s'haurà de pressupostar, quan parlem amb els tècnics la setmana que ve o demà, els tècnics, no és que jo no es veig capacitat per el Pla General, que sí, un arquitecte, un abogat urbanístic i un aparellador i un altre i un ingeniero, com un tècnic, clar que ho duran. Ara, jo no soc partidari de que si se queda, no n'hi ha ningú que tingui més confiança que jo en els tècnics municipals, no n'hi ha ningú, però crec que per evitar problemes dins de casa, ara, també és de veres que l'atur no està com estava, avui el metro val 0, el metro val 0, això se va fer quan el metro valia 300.000, quan el metro valia 300.000 pessetes, el metro estava en el Pla General. Entonces jo i el bloc pensava que això n'hi ha molts diners per al mig, hi ha molta gent que té molts interessos i jo crec que l'empresa deu de ser exterior, i optaren per això, optaren per ara. Torno a dir-ho, estem farant un xicotet esquema, un xicotet de pressupost, un xicotet d'informe, empreses de molta solvència, molta més de València m'han dit que són amics meus 100.000 euros. Moltes gràcies, alcalde. Una cosa, volies dir alguna cosa, no? Sí, però jo ens dic una cosa. Mira, Andreu, coneguem-ne, esta és la carpeta. Jo quan parle d'esta carpeta no me referís a ningú dels que esteu ahí. Primera, perquè ja ho he dit, no vull dir-ho per segon viatge. Si has governat en mi i jo te conec molt a tu i tu a mi, jo no te posaré en la vida, pensa que tu en les teves idees, no les meues, no tens res que amagar.
i el meu és d'un altre partit, però els que esteu així formaven part d'aquest govern. Entonces, ojo, la carpeta, però no de... que no sé si una dita he ficat la pata, si una dita he ficat la pata, però quan me referís a aquesta carpeta no me referís a ningú dels que tengo ahí. Sabe que ho aclariste. No, home, però és que Andreu sobretot sap d'esta carpeta que jo presumís molts viatges, de l'IVA i venia, que fem xistes i totes les històries. Que sí, però que no se referís a ell, ni a tu, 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 a ningú. Jo estic tranquil. Violis dirà alguna cosa, no, Vicenta? De protector per què ho fa? És que jo no sé si ho dic o no ho dic. No, és sobre l'abans que tu has copiat un preu del cost de lo que hemos avançat. No, Vicente, però és fàcil, tu te pots dir igual, vas a qualsevol despatx, està bloquejat i més o menys diu el que n'hi ha i te diu una estimació, una estimació. A lo millor l'han anomenat. Me la paraula i no tenia que dir. Pensé que el senyor Simón en aquest aspecte no dona bona sensació, no dona bona sensació. Bé, i d'això nosaltres evidentment votarem a favor de la proposta del bloc i del Partit Socialista i ens hauria agradat haver format part d'ella d'una manera escrita. Tornem a dir que agraïm la possibilitat de la nostra participació. Gràcies. Julio, el tema està suficientment debatit. José María, ya que han parlat, podries donar-me la paraula? Un segon, sí, un segon, vale. No, és més que tot perquè jo soc membre també de la famosa comissió, ¿vale? Entonces, yo sí que soy miembro de la comisión. Entonces, voy a aclarar dos cosas. Y una es que, bueno, yo tengo confianza en todas las personas que formen el equipo de gobierno, no du la Conselleria d'Urbanisme, no la du tamany, que estic en la comissió, però sí que me prepare quan hi ha algun acte d'urbanisme la informació que va a les comissions. Entonces, jo sí que vaig parlar el senyor alcalde del tema que anava a la comissió, ¿vale? I el tema que anava a la comissió era, heu vist perquè moltes paraules no se'n veig, l'expropiació de terres que havia sol·licitat Germans i Borra. Jo sí que havia parlat amb el senyor alcalde i ell m'havia comentat a mi, i jo també pense que en la comissió se queda molt clar que hi havia dues opcions, una que és la de l'expropiació i una altra que és la de la unitat d'execució, que s'havia parlat en la comissió anys enrere i que s'havia sol·licitat aquesta unitat d'execució per banda dels propietaris i que inclús l'Ajuntament l'havia rechaçat, ¿vale? O sea que sí que se van parlar de les dues opcions. Jo pense que se duia a la comissió la de l'expropiació perquè encara que mos costara diners, o sigui, estava l'altra possibilitat de la unitat d'execució que no s'havia fet i era possible que no se fera, però que també ens podia costar diners, perquè si aquesta unitat d'execució haguera anat a terme i hagueren tingut que entrar en un contenciós, que cabia aquesta possibilitat també, i que això l'interventor ho diu com a tema econòmic, però no com a tema d'una repercussió política, jo en aquest moment sí que era conscient d'això i vaig pensar que per l'Ajuntament era el millor l'expropiació. El que s'ha parlat del tema d'informes i del tema d'aquest punt. Aquesta és la meva versió. Jo confio plenament en l'alcalde. Pense que si ell va prendre aquesta decisió és perquè estava a mirar i remirar i jo era conscient d'ella, de les dues versions. I sobre el tema del punt que mos consta avui, ja l'alcalde com a portaveu es dirà el que anem a votar. Molt bé, gràcies Maria José. Sí, no, és que si no s'acabarem mai. Si és una puntualització, sí. Havíem parlat que montes la comissió el dimarts, se me des 2 dies hàbils que parguem, que aprofitem que... Sí, que convoquem el dimarts. El dimarts perquè aprofitem que estan els tècnics així. Perquè la gent no ho sap, perquè estan els tècnics. Els tècnics municipals, com són tècnics externs, venen dimarts i dijous. Evidentment, si se convoca conforme els acords que se van a trobar així, serien 2 dies hàbils, seria el divendres. Obligaríem a estar gent a vindre.
donde igual 2 días que 3 días o 4 días, o sea, sí. Sí. Fer l'última puntualització respecte a Maria José. És que conforme he dit abans me reitere. Sí, super mega curteta. Igual que feu en l'última comissió que te va de Federa FEDWI, me pareix molt bé, sou companys de partit, d'equip de govern, i me pareix perfecte que confio en tu, per això és del teu partit. Però és que dels altres membres ningú ha parlat, eres l'única defensora, i això que dius que tu t'ho prepares tal i qual, i és que eren diversos temes en aquesta comissió d'urbanisme i no tenies ni idea. I de fet te vaig dir, Maria José, tu estàs en l'equip de govern, perquè quan en un matrimoni no n'hi ha comunicació se trenca. Ai, és que últimament estic un poc de santesa. De Santissa? Així no m'ho vares dir? És que tots els dies se diuen Així no m'ho vares dir. més que mai. Vicent, que estava, ha afirmat el mateix. Jo no, José María, jo és que... Yo no estoy Estava Manu. Jo estava en una primera. Una cosa. No, però José María... Els components de l'equip de govern ratifiquen que se digui verbalment i els de l'oposició que no. José María, un segon, no hi res. No és demanar-te disculpes perquè en el fragor este que jo, en la meva tranquil·litat m'ha dut, potser alçar la veu, que no tocava, he ficat a la mare per al mig i havia ficat a Tatia, no a ta mare. Saps? Dius, no, és que és així, no havia aquesta falta de confiança, o sobre confiança. Vale, una cosa, no, és que vaig a parlar jo també, vull dir, si se pot, perquè si no puc, no puc. És que crec que parlem de coses diferents. Puc acceptar, jo dic, no m'han recordat, puc acceptar que se parlara de 2 opcions, puc estar acceptar això, però no hi ha un informe d'intervenció davant que és diferent de parlar d'això, de parlar de que quan Vicent Costa, ho he dit en les intervencions que he dit, però no vull que quede l'última esta, val? És dir, és que és molt diferent de parlar en un informe d'intervenció, igual que quan decidim qualsevol tema, així hi ha un informe d'intervenció de secretaria o dels tècnics municipals, i no és el mateix que tinguem opinions diferents sobre un tema, que la podem tindre i podem inclús memòria diferent, i l'altra, la qüestió que he comentat, de que aquest informe no estava damunt la taula i se'ns havia ocultat, ja està. No diré res. Andreu, aquell dia ho he dit a la primera persona, ho he dit que no l'havia vist. He dit que l'havia sentit, no, ho he dit, és que no podia més clar, que no l'havia vist, ara que sí que tenia informació d'ell, però que no l'havia vist. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat. Sí, se l'acaba un segon, si no teniu voz. No té res a veure en això. No té res a veure, tampoc de loteria. Senyora secretària... Està votant. Sí, està votant. No té res a veure. Senyora secretària, m'agradaria que constara en acta que per motius personals vull renunciar a la meva acta de concejal de l'Ajuntament de Museros i que quede en este ple enterat de la meva decisió i simplement agrair al poble de Museros la confiança que ha depositat en mi en estos anys i espero que no siga un adeu sinó un hasta pronto. Moltes gràcies. Sí. Me parecía que no volvíamos a acabar, Al igual, al